em tapo. Acabem d'arribar a Madrid ara. Ara anem corrents cap al metro. Cap al metro, pillar el metro, sí, a Madrid hi ha metro, eh? Qui ho havia de dir? 40 minuts de metro tenim. Sí, 40 minuts de metro. Estem a l'altra punta, hem d'anar a l'altra punta de Madrid. Genial. I després a deixar maletes i després anar corrents a recollir les entrades pel Gamergy. I després fistuqui. I després fistuqui, també. Per fer les tantes, no ho sé. Bueno, doncs ale, ens veiem d'ara. Adéu. Bones, molt bon dia a tothom. Avui és dissabte 25. Estem a l'habitació de l'hotel. Ara en un ratet, quan acabem de gravar, anirem al Gamergy i... aviam... l'habitació de l'hotel. Ui, espera, que no veurà. Jo no vaig aquí, inclús a l'habitació. Qui sap? Pam! Un youtuber... si la llum no fa gaire. Bueno, pues no pam. Vale, pues patapam. Bueno, l'habitació, ja sabeu, amb dos llits, separats. Un armari, sí, separats, no? Separem. Ara ja està, separats. I el lavabo, que potser no li importa a ningú. És igual, sempre està bé, però el lavabo, maco. Vale, no sona la porta bé. Txan, txan! El lavabo, amb un vàter i una banyera. Lògicament. Txachi! I la caixa forta, que en Nil guarda totes les seves coses valuoses. Hi ha la meva dignitat aquí dins. Ah, doncs guarda-la bé, eh? Per això vas, no? Aquí, i després les vistes, bueno, no és que siguin molt agradables, però... not bad, it's something. Pues ale, cap al Gamergy. Txun, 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 txun. Bueno, nois, estem a punt d'entrar al Gamergy. Ahir vam passar, però no vam entrar, però vam veure una cosa molt interessant, oi, Nil? Uah, és tan interessant que no sé si em podré aguantar de dir-ho. Digue-ho tu, digue-ho tu. Doncs vam veure una oficina de correus al costat de la sortida del Gamergy. Què vol dir això? Un moment, grava la cua per fer ioga. Flipeu. La cua per fer ioga. Hòsties. Tota aquesta cua per fer ioga, nen. Sí que està estressada la gent, no? Bueno, no sé. No sé per què serveix el joc, jo. No ho he provat mai i de moment no ho vull provar. Bueno, doncs el que és per on estava dient. Una oficina de correus a la sortida del Gamergy. Què vol dir això? Per als qui no ho sapigueu, que si ens atiborrem de comprar coses, doncs ens les podem enviar nosaltres mateixos per no anar al tren amb elles. Bien! És que ens sobren els diners i clar. Està com a prova. Una del game, un PC Box, el FIFA 17, realitat virtual... Bueno, sí, totes les companyies que tenen ordinadors però es porten el seu ordinador més totxo que han construït, que no el tenen a la venda, però el pots provar. Moltes hores per jugar. En sèrio, tio, el Clash Royale? Està aquí el Clash Royale? No és que hi hagi molta gent, però també hi ha gent amb cosplay. Que flipant ja. LOL, mola.
vas, però això de disparar a través de l'escut és trampa. Està al mínim. Si vols ho faig manual. No cal, tira enrere. Bueno, doncs el dissabte ha acabat i hem comprat coses i ens han donat unes quantes coses gratis, perquè hi havia alguns stands que en unes zones concretes un tio d'allà es pujava a la taula i es ficava a tirar coses, però coses com en plan targetes de 20 euros a l'Steam, samarretes, bueno, lo típic, Perdona, samarretes de 20 euros, eh? Bueno, sí, també. No eren barates. Totes les samarretes, d'entre 15 i 20 euros. I a l'estand del PC Box tiraven fins i tot ratolins. Ratolins, alfombretes... I un teclat han tirat també. Sí, teclat i ratolí. Teclat i ratolí, flipa. Conjunt. I, pues bueno, jo el que he arribat a agafar, perquè jo la gent es matava, o sigui, la gent es matava, literalment. Això, crec, encara no ho he obert, representa que són unes ventoses per enganxar en una superfície plana al mòbil. O sigui, per ficar en una part al mòbil i l'altra part a la paret, per ficar un exemple. Dos xupa-xupes, que també han tirat. On l'he agafat jo? Bueno, l'has agafat tu, però no volies. No, és que no el vull. Això, que això ho he tret perquè no tenia ni pajolera idea del que era, és per aguantar el mòbil. Si et fots això aquí... Vale. Per agafar el mòbil, bueno, representa que és per aguantar. I després, pues, per anar fent publicitat, perquè ja que t'ho donen, pues, representa que això és el logo de la marca, que era la marca Inming o... Inwin. Pues això. Que no tenim ni idea de què és. Ja ho mirarem per internet. Ah, bueno, sí, això és de la marca Innovo. Però què et paguen? No em paguen res! Doncs calla! Bueno, però dic... Ui, és veritat, el peluche de Líbia, que me l'he comprat. A quin stand era aquell? Un stand de jugadors del LOL, crec. És que no se li queda. No se li queda, no és igual. Coi, tens la pulsera del... Era l'estat de la pulsera que t'han donat. És veritat, on està la pulsera? Era... Punt Nes, no diré marques. És igual. Bueno. Un lloc on hi havia coses friquis. Sí, i és super suau. Avui dormiré amb ell. Va, així no m'abraçarà a mi. Us abraçaré els dos. Ara fotada. Doncs ale, dissabte complert i demà diumenge.